Entre l'última setmana de maig i el mes de juny, els alumnes universitaris tenen la major part dels exàmens. Des de la regidoria de Joventut, enguany s'ha promogut que es pugui estudiar en horari nocturn a l'aula polivalent de la Casa de la Cultura. L'horari de funcionament serà des de les 10 de la nit fins a les 8 del matí, de diumenge a dijous. Els que vulguin anar hauran d'inscriure's primer a la biblioteca i complir una sèrie de requisits. Els estudiants que vulguin fer ús d'aquesta tenen que passar per la biblioteca municipal, inscriure's, complint els requisits, que bàsicament són que siguin majors d'edat i que estiguin empadronats en la pobla. I el que hem pensat és que els estudiants ja són majors d'edat i que van a fer-se càrrec ells i responsables del bon ús i del bon funcionament de l'aula. La policia local serà la que obrirà i tancarà l'aula i els estudiants dins ja seran els encarregats de velar per a que hi hagi un clima d'estudi i que la gent pugui estudiar perfectament. L'horari nocturn de la biblioteca es fa per primera vegada a la Pobla i de manera experimental. Si tot va bé, s'aplicarà a cada convocatòria d'exàmens universitaris. Anem a intentar provar-ho i si va bé, esperem que pugui assentar un precedent per a futures convocatòries tant d'exàmens com de recuperacions. El període nocturn entrarà en funcionament el pròxim 28 de maig i estarà en marxa fins el 21 de juny.